per la defensa de les esmenes, eh, de les esmenes presentades no eh, té la paraula la diputada Anna, Anna Jali. Sí. Va, jo abans eh, volia fer una prèvia, una tarda després de tanta tarda, som al Parlament de Catalunya, a la Comissió d'Igualtat de les Persones, una comissió que bàsicament tracta sobre la planificació i l'estudi de les polítiques d'igualtat, polítiques de dones i tot el que fa referència a la LGTBI. Avui, però, a Catalunya s'estan vulnerant els drets d'unes persones que davant la llei no tenen el mateix tracte respecte d unes d'unes altres. Avui, Catalunya i també l'estat espanyol tenen quatre persones en vaga de fam. Concretament, dos candidats a la presidència, a la Generalitat i també diputats, Jordi Sánchez i Jordi Turull i dos consellers i diputat del Govern Legítim de Catalunya, Josep Rull i Joaquim Forn, que han hagut de prendre una decisió extrema de protesta pacífica per denunciar l'arbitrarietat de la justícia espanyola. Per tant, estem davant d'una flagrant discriminació per Se les persones... Senyora presidenta, eh, no s'està atenent en aquest moment al que explicita el, el reglament del Parlament, perquè la companya no, no està atenent a l'objecte del debat prego que faci les consideracions oportunes. Sí, acabo. La, la diputada acaba i continua. Sí, en tot cas, quan... Acaba Ara... què, presidenta? Sí, Perdó, ha de demanar la paraula, en tot cas, eh? Perdoni. Per, per, per... I la paraula, per almenys, no? I acabo. La diputada... Demano la paraula. Si em deixi acabar, ja està, eh? La diputada està amb el seu, amb el seu torn de paraula però és que torna ara... De paraules per posicionar-se ja. sobre ja. la procedeix, la moció procedeix aquesta. Procedeix a posicionar-se Deixe... sobre la qüestió. No sobre la vaga de fam. Deixa posicionar Procedeix, procedeix. Uh, només volia, volia no, ja, ja en posició, no només volia denunciar la vulneració que pateixen persones i estem a la Comissió d'Igualtat de les Persones i per tant volia denunciar aquesta vulneració de drets que pateixen unes persones en concret i respecte a la introducció, perdó, respecte a, a les esmenes, vull agrair al grup proposant uh, l'acceptació que ens han fet de les esmenes uh, del punt 2 i 3 i la transacció del primer punt els quals els hi votarem a favor i reitero el meu agraïment per aquesta, per aquesta negociació que hem fet. Moltes gràcies.